des de la inauguració del nou hospital, el bloc obstètric, que és on ens trobem, podem oferir tots els tipus de part que tant la gestant com la seva parella ens puguin demanar. Per això tenim 7 sales de parts que són individuals, o sigui, això ens permet que des que la pacient ingressa fins que té lloc el naixement no cal que la moguem. D'aquestes 7 sales de parts en tenim una, que és la part natural, que és la que ens trobem, que això ens permet oferir un part no medicalitzat quan la parella i la senyora ens ho demana, sempre que aquest part sigui de baix risc. Si per al contrari la gestant ens demana un part convencional, desitja anestèsia peridural, doncs no hi ha cap mena de problema i nosaltres també els hi podem oferir. També tenim dos boxos que són centrals, que ens permet atendre de forma més acurada en gestacions que siguin de molt alt risc. També, si durant el part es produeix alguna mena de complicació, doncs tenim l'avantatge que tenim un quiròfan que és exclusiu d'obstetrícia, on podem realitzar una cesària de forma molt ràpida i que, a més, també tenim l'avantatge en aquest hospital que tenim una connexió directa amb el servei de neonatologia que està just aquí al costat per si ha d'ingressar a pediatria o ha de tindre alguna mena de reanimació urgent.